un rayo de sol vuelve a brillar en mi corazón. Francesc Orella va encasellar-se tant en el paper de professor de filosofia que es va acabar trastocant. Les nits de lluna plena se'l veu sol, a plaça Sant Jaume, mirant el satèl·lit a través d'un tall de fuet. Marcos Franz va decidir canviar el món de la interpretació pel de la música. A hores d'ara, encara no ha venut ni un sol disc. Després que Casanovas fes el paper de grassa simpàtica que no es menja ni un rosco, la productora d'Operación Triunfo va denunciar a TV3 per plagi. Cada estiu, Elisabet es veu obligada a fer els concerts de Rosa d'Espanya. Carlos Cuevas va acabar estudiant filosofia. Encara continua encallat a primer i el reconeixereu perquè sempre pregunta al professor: «Vols veure una cosa que sí que trempa?» La Laia Manzanares va decidir unir les seves dues grans passions: nens i sexe en una mateixa professió. Treballa de mestra al Col·legi Marista Sants les Corts de Barcelona. David Solans va caure en una depressió que mai va superar. Després de passar per Mira quién baila, va triomfar tant que els de l'APM van canviar el ball de Bustamante per un de seu.